comencem ara mateix. Us deu haver aparegut un advertiment, eh? Bé, benvingudes, benvinguts a aquesta sessió. Diria que és ja la vuitena, sessió del seminari de sociolingüística i política lingüística del curs del Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació d'aquest curs 2023-2024. I avui tenim el plaer que ens acompanyen Joan Pujolar i Maite Puigdevall, que crec que no necessiten gaire presentació, però en qualsevol cas, com que és allò preceptiu, la farem igualment. Maite Puigdevall és llicenciada en Filologia Catalana i doctora per la Universitat de Cardiff, al País de Gales. Actualment és professora dels Estudis d'Arts i Humanitats de la UOC i també és membre del grup de recerca Identicat, Llengua, Cultura i Identitat en l'Era Global de la mateixa universitat. Les seves àrees d'interès de recerca són la sociolingüística i la política i la planificació lingüístiques i en concret o en particular ha treballat en projectes sobre llengua i immigració, sobre nous parlants de llengües minoritzades i també sobre les polítiques lingüístiques de les llengües minoritzades. Joan Pujolar és llicenciat en Filologia Catalana i Filologia Anglo-Germànica per la Universitat Autònoma i doctor per la Universitat de Lancaster, al Regne Unit. Actualment, com Maite, és professor i catedràtic dels Estudis d'Arts i Humanitats de la UOC i és el director del grup de recerca que he esmentat abans, Identicat. La seva investigació s'ha centrat en els usos lingüístics, quin és el significat que tenen els usos lingüístics en la construcció de les identitats socials i les implicacions que té, diguem, el multilingüisme i l'accés al coneixement de llengües en l'accés a recursos simbòlics, econòmics, processos de la construcció de la desigualtat social, etc. Ha fet estudis sobre llengua jove, sobre llengua migració i també sobre multilingüisme i gènere i ha estat president d'una xarxa europea sobre nous parlants en l'Europa multilingüe i també president de la Societat Catalana de Sociolingüística entre 2013 i 2019. Bé, tots dos han publicat molt extensament i en algunes o en les principals revistes del camp de la sociolingüística. Com que no us volem atabalar llegint allò, la llista de referències, el que farem és que ara passaré l'enllaç al seu espai de currículum al web de la Universitat Oberta de Catalunya i allà els podreu consultar. Bé, ara mateix els dos estan treballant en un projecte de recerca acció orientat a la superació de les desigualtats lingüístiques i en això se centra en la presentació que faran avui i com que heu vingut a escoltar-los a ells i no a mi, ja els dono la paraula. Endavant, Maite, Molt bé. Joan. Començo jo, Joan? Sí, endavant. Molt bé. Doncs, primer de tot, res, molt breument, moltíssimes gràcies a Avelí i també al CUSC per convidar-nos a participar en aquests seminaris que són molt productius i, evidentment, doncs, hem estat presents a diferents dels vostres seminaris que ja porteu una història boniqueta d'anar acumulant coneixement i participació de molts sociolingüistes del país. I, per tant, doncs, per nosaltres és un plaer ser aquí, no? Amb vosaltres avui, en l'altra banda, no? com a presentadors. Bé, com has dit, Avelí, intentarem que en aquesta horeta, esperem que no... Ja hem demanat a l'Avelí que ens aturi si ens passem de l'hora, perquè ens embalem i tenim moltes dades, és un projecte complex i hem aixecat moltes dades, com en tots la majoria de projectes etnogràfics. Intentarem doncs fer una mica de repàs, no? I posarem doncs l'accent sobretot en dos, tres conceptes, no? Tot i que ens portaran a parlar també en general de la sociolingüística, no? Sobretot parlarem de la justícia sociolingüística, no? Com què és exactament, com l'hem construïda, què entenem per això, i aquests dos conceptes, no? Que després també ja els intentarem desempaquetar, donar una filiació d'on venen, per què serveixen, i intentarem després doncs, donar alguns exemples que ens ajudin, no? Bàsicament, el que volem parlar avui és de com es mobilitza i com s'aplica el coneixement sociolingüístic, no? En el camp. I també més específicament plantegem quin paper doncs, pot tenir la sociolingüística i els sociolingüistes en projectes de canvi social, en iniciatives que busquen pal·liar desigualtats entre llengües i parlants d'aquestes llengües
I també presentarem doncs, aquesta experiència de col·laboració que per nosaltres doncs, ha estat un gran oportunitat d'aprenentatge, no? Una col·laboració amb Òmnium Cultural per a l'ús de la promoció del català entre les persones migrades, no? I, per tant, parlarem molt d'ells, parlarem de la nostra participació en aquest projecte i també doncs, de les dificultats, de les coses que hem anat veient, dels aprenentatges que hem fet i dels èxits, esperem, no? Començaré explicant sobretot una miqueta, contextualitzant aquesta nostra recerca, que no l'hem fet sols, no? De fet, mai treballem sols, no? Solem treballar sempre en projectes compartits des de ja fa molt de temps. Venim, no?, d'una trajectòria de recerca, sobretot amb col·legues, no?, de la perifèria hispànica, no?, des de Galícia, del País Basc, però també amb Madrid, amb qui tenim un lligam molt estret, amb la que és la líder del nostre projecte actual, no? La catedràtica de la Universitat Autònoma de Madrid, la Luisa Martín Rojo, no? I una mica el factotum, no? També d'aquest projecte. I aquí veieu res, un petit resum, no? De que aquest nostre projecte està emmarcat en aquest gran projecte que és Equilink, no? D'equitat lingüística, no? I cada un dels nostres espais, cada un dels nostres entorns de recerca, Madrid, Euskadi, Galícia i Catalunya, hem treballat, no? Hem intentat treballar, evidentment, col·laborativament, però cadascú en el seu camp i en les seves especificitats d'aquestes injustícies lingüístiques amb les quals nosaltres volíem intervenir, no? Doncs res, molt breument, no? El projecte de Madrid es centra sobretot en desenvolupar la consciència multilingüe entre estudiants universitaris i hi ha molta cosa publicada, a més tenim una web, allà podeu trobar coses. També breument, Equilink Euskadi, que ha estat dirigit per la Estia Morurtu, té com dos potes, no? Una és desenvolupar grups de suport a joves universitaris també que volen practicar l'euskera i volen augmentar el seu ús. I també una segona part d'aquesta recerca a Euskadi, també liderat per una col·lega nostra, la Iona Mirena Hernández, que porta sobretot treballant molt de temps amb els joves, amb joves de secundària, amb juvenil, i bueno, bàsicament el projecte intenta és augmentar l'ús de l'euskera en l'esport juvenil, d'acord? A Galícia tenim la nostra col·lega, la Gabriela Prego, que bàsicament es treballen en desenvolupar metodologies educatives per visibilitzar les llengües migrants juntament amb el gallec en les escoles de secundària de Galícia. I nosaltres a Catalunya, breument també, no? Que és el que intentem, doncs, impulsar i generar espais de trobada, interrelació, vincle i complicitat entre catalanoparlants i nous parlants o nouvinguts que estan aprenent o volent aprendre la nostra llengua, però no troben espais on fer-ho, no? Per tant, d'alguna manera, aquest projecte coordinat i el que ens uneix és bàsicament aquest concepte de justícia sociolingüística, no? Que ja s'ha tractat des de diferents vessants, no? Autores com Ingrid Piller, Mary Buchholz, també Virginia Zavala, etc., no? Han encetat aquest tema i el nostre plantejament també té ressonàncies del concepte de ciutadania sociolingüística, no? Que no és ben bé el mateix, però que hi està molt relacionat, no? La ciutadania sociolingüística trata del problema de qui té veu, no? Qui té dret a parlar i de com es mobilitzen les diferències lingüístiques per excloure tipus de gent en la conversa o incloure-les, no? Per tant, aquests conceptes, en tot cas, són els que serveixen per preguntar com es pot buscar o assolir la justícia sociolingüística en contextos diferents, no? Com aquests que hem anat explicant i que són les recerques dels nostres col·legues. I és el que permet articular la conversa entre totes aquestes, no? Per nosaltres ha estat important, per exemple, superar la divisió tradicional en sociolingüística entre gent que estudia les minoritzacions territorials i la gent que estudia els comportaments lingüístics de l'exclusió social, no? Sobretot en persones migrades, no? Que tot això ja
venim d'uns aprenentatges que hem anat fent al llarg de la trajectòria i que hem après, per exemple, molt en la xarxa COS, no? I ara continuem amb aquest projecte. I també ha estat impagable mantenir la conversa a través de diferents territoris, no? Aprofitant que aquest finançament, que és un projecte finançat del Ministeri, doncs hi hem pogut participar totes nosaltres, no? Per tant, és un procés d'aprenentatge mutu, no? D'entendre les diferents dinàmiques locals, no? A Madrid, Euskadi, Galícia i Catalunya. I, per tant, és un espai de luxe per nosaltres d'aprenentatge continuat, no? Amb tots els nostres col·legues. Bé, dit això, breument, ja ho heu vist com us he explicat quin és el nostre objectiu general, no? Però aquí us deixem una mica més definit, no? El projecte Equilincat, no? Que és el que ens ocupa avui. I que nosaltres hem titulat Els nous parlants com a agents de transformació sociolingüística a Catalunya. I què pretenem, no? Quins són els objectius bàsics, no, d'aquest projecte? Doncs, bàsicament, fer una mena de bypass a la separació entre el que és el treball acadèmic intel·lectual, no? El que tots nosaltres segurament estem acostumats a fer i hem vingut fent durant molt de temps, i d'alguna manera l'acció o la implicació social que potser nosaltres també hem fet, no? Com a individus que estan conscienciats, que hem participat en projectes, en els nostres temps d'oci o temps de lliure, no? Per tant, aquí, tant en Joan com jo, teníem també, doncs, d'una banda, una trajectòria, doncs, intel·lectual, evidentment, d'uns interessos acadèmics, i a la vegada, doncs, sempre hem estat molt implicats en temes comunitaris, no? I aquí, en aquest projecte, d'alguna manera, estem conjuminant les dues vessants dels nostres interessos, no? I, per tant, aquí ens ajuntem, no?, d'alguna manera, per dir que estem lluitant contra unes certes desigualtats que ja estem veient, no?, i que ara també us desglossarem, no? Bàsicament, doncs, volem involucrar-nos amb l'activisme social en base d'igualtat, tant en l'acció del disseny, la implementació, recull de dades, avaluació, etc, etc. Ara us explicarem una mica més què és aquesta recerca-acció col·laborativa. Impulsar, no?, i generar espais de trobada, com hem dit, no? Hem vist, no?, que hi ha molta gent que vol aprendre la llengua, que la vol parlar, però no troba espais d'interrelació, no troba espais per poder-la aprendre ni practicar. I, per tant, si no existeixen aquests espais, creiem que s'han de poder crear, no? I aquesta és una de les dels objectius d'aquest projecte, no? I, evidentment, dins de tots aquests objectius generals, volem fomentar una certa consciència sociolingüística crítica, no? El que després ja desglossarem amb el concepte de conscienciació, conscientització, entre els membres de la comunitat en general, no? O sigui, tant, no?, nosaltres com a gent que viu al territori de fa temps, però que hem nascut aquí, que parlem català, com molts, però també la nova ciutadania, no?, per generar aquesta forma de ciutadania sociolingüística. I, bàsicament, aquest projecte no mira només els nous parlants, no? Ens mirem també a nosaltres, no?, com a parlants tradicionals. I, per tant, també és intentar que prenem consciència de la nostra pròpia subalternitat lingüística, no? Que hi ha unes certes jerarquies, etc, i que nosaltres també les hem de superar o hem d'intentar, com a mínim, entendre-les, no?, per poder també participar en clau d'igualtat amb els nous parlants de català i amb les persones que accedeixen a la nostra llengua, que, a més, tenen el dret de parlar, els hem de concedir la legitimitat, no? I, evidentment, doncs, l'acompanyament, no?, d'aquests nouvinguts i dels nous parlants, doncs, també forma part de les nostres responsabilitats, no? Bé, continuem, no? Volem desglossar-vos un xic aquest concepte de justícia sociolingüística, no? I d'on ve, com deia, no? La justícia sociolingüística és un terme que ja s'ha anat, diguem, desempaquetant, no?, en l'estat de la qüestió, en la recerca sociolingüística, però va ser una mica la Mary Buchholz, no?, que explica que altres estudiosos com Joshua Fishman o Walt Wolfram ja havien fet servir aquest concepte de passada, no?, però no hi havien aprofundit i tampoc no l'havien acabat d'explicar ni de conceptualitzar, no?
I la Mary Buchholz i col·legues ens proposen les següents definicions, no? Per exemple, l'autodeterminació per a individus i grups lingüísticament subordinats en lluites sociopolítiques per la llengua. I també diu, com a objectiu idealitzat, el que compta com a justícia sociolingüística és en si mateix un lloc de lluita. Però en general podem veure que els individus i les comunitats lingüísticament marginades assoleixen alguna mesura de justícia sociolingüística quan reclamen el dret a definir els rols socials, culturals i polítics de les seves pròpies varietats lingüístiques, no? Per tant, Buchholz i col·legues entenen la justícia sociolingüística com un esforç col·laboratiu fonamentalment de baix cap a dalt de les comunitats i individus lingüísticament subordinats que implica inevitablement negociació, debat i, per tant, la justícia sociolingüística inclou també l'acompanyament entre els membres de les comunitats locals, així com potencialment entre aquestes comunitats i persones de fora, incloses els investigadors acadèmics, no? Llavors ja us passarem les referències al final, no? Hem de dir també que no només ens hem fixat en Buchholz, no? Hem llegit, una de les coses que vam fer al principi del projecte va ser llegir molts de referències que venien d'altres camps, no? Per exemple, també ens hem inspirat moltíssim amb la sociòloga Nancy Fraser i el seu concepte de justícia social que nosaltres hem intentat aplicar a la sociolingüística, no? I que veiem que la llengua impacta en totes les dimensions que Fraser ens parla, no? Que són fonamentalment tres, no? La de redistribució econòmica, el reconeixement cultural i la participació política. En tot cas, vist com hem considerat nosaltres la justícia sociolingüística, hem de veure com afecta això o com, d'alguna manera, quin és el problema, no? Quina és la injustícia sociolingüística que vivim aquí a Catalunya, no? O quins són els paràmetres que tenim, no? Quin és el problema? I d'alguna manera el que hem vist és que el catalanisme vol crear una comunitat basada en la llengua, però la nostra pregunta és com incorporem, no, lingüísticament una població a una altra població que ja subalterna, o sigui, nosaltres mateixos, no? Com a catalanoparlants, que som part d'una cultura que ha patit una història de minorització, no? I, de fet, no? Quin és el gran repte, no? Com generem aquest vincle entre aquestes dues subalternitats, no? I quins espais d'agència col·lectiva es poden crear i com, no? Com veiem, a veure, partim de la constatació que el castellà, no? De fet, funciona com a llengua franca, no? Entre catalanoparlants i migrants, no? I aquest fet es reforça amb les segregacions, no? Que veiem que hi ha entre les comunitats locals i immigrades, no? I per part dels catalanoparlants, som conscients, no?, que últimament, i de fet és un debat constant, que hi ha un retrocés de l'ús del català. Nosaltres hem identificat també, no?, aquesta paraula de dolor de llengua, hi ha un dolor de llengua. Han sortit tot de campanyes de mantenir el català, llibres que parlen sobre què fer, quin rol tenim els parlants, quin rol té, evidentment, no?, la comunitat, els dubtes de què fem si ens passem al castellà, si no ens passem al castellà, bueno, temes de raciolingüisme, no?, bàsicament la identificació de certes persones, no?, que tenen uns certs trets que no els identifiquem ja d'entrada com a catalanoparlants, els hi anul·lem, ja no els hi donem veu d'entrada. Bé, els informes PISA, els informes del Consell d'Avaluació de Catalunya, informes del síndic de greuges, dades sobre l'ús del català, etc. Estem bombardejats contínuament amb aquesta preocupació constant, no?, sobre aquesta situació, no? Però a la vegada som conscients que, bueno, per part dels nouvinguts també, no?, hi ha molts dilemes i molts, doncs, demanen castellà. Demanen ser formats en castellà, no? Demanen no castellà perquè ja detecten, bàsicament, els rols de les llengües només arribar, no? Som conscients que bé, no? Que bé, que el castellà sembla que és la llengua que tothom els hi parla, però a la vegada, què passa si no tenen el català, no? Què passa si només tenen el castellà? Tenen més dificultats d'accessos a feines, a habitatge, etc, etc, no? Per tant, aquí hi ha un dilema gran, no?, que ens interpel·la a tots dos, no? I, per tant, la feina, no?, de conscienciació, de treball, doncs s'ha de fer aquest doble nivell, no? I ara passaré la paraula a en Joan, que ens explicarà una mica sobre com enllacem tot això amb com hem treballat
aquesta qüestió, com l'estem treballant. Endavant, Joan. Sí, bé, jo volia, aquí em pertoca una mica de plantejar, el moment que se m'escapa d'allò que toca. Ara, de plantejar una mica els aspectes, ja parlarem molt, bueno, la Maite i jo som de recerca qualitativa i tenim una, i tenim una obsessió amb ensenyar dades, però avui trigarem una mica amb ensenyar dades perquè això de parlar de recerca acció participativa, no sé si n'heu sentit a parlar mai, hi ha gent que són molt entusiastes, que ho consideren molt guai, molt avançat, etc etc. Però per nosaltres ens ha generat moltes preguntes i jo crec que, bueno, que amb una mica de sort tindrem temps per discutir entre tots molts d'interrogants que genera la recerca acció participativa, perquè no és ben bé el que estem acostumats a entendre que fa un recercador, que fa un expert, que fa un investigador, que fa un... No? Hi ha uns rols, hi ha el subjecte que observa i els fenòmens observats, no? Intervenir en el fenomen en què observes no és propi del que s'entén per activitat científica habitual, no? I això té unes repercussions perquè, bueno, estem institucionalment ubicats en un entorn en què es concep que la ciència va d'una determinada manera, no? Però, en tot cas, en fi, hi ha unes quantes de les preguntes que ens hem hagut de plantejar. Una és per què serveix la sociolingüística, no? De fet, és una pregunta que ens podem fer en relació a totes les ciències. Hi ha el mite de la neutralitat, no? Ja que... Però bueno, jo, amb aquest no hi donaré gaires voltes. Considero que els treballs de Michel Foucault ja ens en varen desencantar de la neutralitat de la ciència, no? Que va recuperar una mica l'origen de les ciències socials com un coneixement al servei de la biopolítica, que deia, és a dir, el servei dels que governen, el servei dels que volen manejar la població. La mateixa etimologia de la paraula estadística, ve d'estat, no? Ja ens diu això. Aleshores, les ciències donen poder el coneixement dona poder, i això ho va veure l'imperi anglès molt, molt aviat, que la monarquia va crear la Royal Society, a la que es van adonar que qualsevol avenç científic tonto podia capgirar les relacions de poder entre les nacions, no? Aleshores, les ciències donen poder i el que sol passar a l'hora de la veritat és que qui té poder qui ja està al poder és qui està més en condicions de fer servir el coneixement científic, no? I per tant això genera la pregunta de a qui serveix el coneixement sociolingüístic. Si nosaltres fem recerca, veiem coses que passen, les descrivim, fem teories, les publiquem, etcètera, qui se n'aprofitarà d'això? Qui serà que se'n beneficiarà? Aleshores, bueno, doncs hi ha totes les preguntes sobre d'on prové la legitimitat del treball que fem, no? Si afecta de manera diferent a gent diferent. Entremig hi ha, per exemple, el problema de com es transmet, no? La cosa típica és, doncs, es fa una recerca i aleshores es fan conferències, es fan articles, doncs això circula per uns determinats cercles. Són realment els cercles de la gent qui ho necessita? Ja no diem que el que s'investiga és el que realment preocupa, connecta amb
amb les necessitats de gent diferent i com s'aplica i quines conseqüències té, no? Qui és l'afectat, etc. Doncs, en certa manera, l'adopció de la recerca acció participativa és enfrontar-nos de cara doncs, a totes aquestes preguntes que moltes vegades ens poden donar respostes que no necessàriament ens han de fer orgullosos, no? Aleshores, la recerca acció participativa té la ambició de focalitzar el projecte en les necessitats d'una gent determinada, és a dir, no? T'obliga doncs, a anar amb algú i en un context concret doncs, tractar el que allà realment allà el que realment preocupa, el que realment afecta, no? Fent això, hem d'intentar aplicar-hi el rigor d'una mica el que dona valor al coneixement científic, no? Mètodes explicables que es puguin compartir, que es puguin explicar, no? I que amb matisos puguin ser replicables, a vegades no en el sentit que es replica la replicabilitat de molts tipus de coneixement, però coses que puguin ajudar doncs, en altres contextos també a ser aplicades, etc. I després la transmissió i l'aplicació, no? Que, diguéssim, tota la roda d'investigues, crees coneixement, analitzes, publiques, i després de publicar algú s'empesca alguna solució, algun problema a partir del que has publicat i després l'aplica tot aquest pas, tot aquest tempo. En la recerca acció participativa o participativa ho concentres, no?, com en un forat negre, tot es queda, diguéssim, una mica incorporat a dins del procés, no? El que passa és que, esclar, hem de tenir seny i veure una mica com ho fem, no? Esclar, transmetem alhora que actuem i apliquem directament. I som allà per veure què acaba passant. I a més, n'hem de compartir la responsabilitat, no? Aleshores, per això, doncs, les qüestions ètiques en aquest tipus de recerca són especialment importants, i entre elles, com has de portar la relació amb la gent, no? Que també en parlarem en diversos nivells. Perquè la mateixa idea de conscientització de Freire va una mica d'això. De quina ha de ser la relació entre, en teoria, els experts, els coneixedors, etc., i la gent. No? Molt bé. La recerca acció participativa també posa a la taula un pressupòsit bàsic que té la recerca de sempre, i qui té el privilegi d'actuar com a objecte coneixedor, no? Diguéssim, l'acadèmia és l'espai on hi ha els que els donem crèdit, no? I ve a buscar la tele, la ràdio, i diu, anem a preguntar als experts quan tenim un problema, no? I l'altra gent, la societat, doncs serien els objectes de coneixement, no? Clar, això amb les ciències naturals és una cosa fàcil de defensar. Moltes vegades no et genera contradicció. Bé, la gent que està amb el tema de la física quàntica ja s'han trobat que a vegades la cosa aquesta no va ben bé així, que és més complicada. Però en general, doncs, amb tocar el món físic, biològic, etc., pot separar observador i objecte. Però amb la recerca acció participativa, en realitat el que estem és dient que tots som objectes i som, bueno, més important, subjectes, bàsicament. Tothom és subjecte de coneixement. I s'ha d'anar molt en compte amb l'ús del privilegi de l'expert, per dir-ho així.
Aleshores, clar, la lògica de demanar permís per fer recerca ve d'això, no? És de com de tractar la gent com objectes de recerca. Però és que la recerca participativa és més que això. La lògica no és la transmissió, transferència unidireccional de coneixement. No? Hi ha un component molt jeràrquic en aquest pressupòsit. I això, amb la recerca participativa, l'has de liquidar perquè s'ha de basar en el diàleg. I, a més, si estem parlant d'acció, una recerca que faci acció, clar, qui actua? Qui actua és la gent. El sociolingüista pot estar actuant o no actuant, depèn dels rols que hi posem. Però si qui actua és la gent, dins del projecte, en un projecte que has dissenyat tu, compte que aquí les responsabilitats encara es multipliquen. I en tot cas, en tot aquest procés, és imprescindible, impepinable, no sé quin adjectiu trobar, la veritat, és que la gent que participa ha de fer-se una composició de lloc, o sigui, ha de saber què juga. No pot senzillament seguir instruccions i dir, ara farem el que diuen aquests experts i ja està. Perquè és la gent que ho viu i que també en viu les conseqüències, els riscos, el que sigui, no? Per tant, amb la recerca acció co-construïm coneixement sociolingüístic de manera dialogada i contextualitzada. Però els subjectes de coneixement som tots, no els podem... I els sociolingüistes no podem posar la gent o les paraules a la boca. Nosaltres som una veu entre altres i aquesta acció s'ha de sustentar en el diàleg, la distribució de la veu, el respecte i reconèixer, per exemple, que la solució als problemes no la tenim nosaltres. Bé, almenys que siguin problemes molt senzills, eh? Però que un problema, per exemple, com el que estem tractant aquí, doncs, no podem anar pel món dient que som molt savis i que ja el tenim solucionat, tot i que podem haver publicat molts articles fent crítica d'això, del que tal escola faci allò, etcètera, etcètera. No? Molt bé, aleshores, passem l'altre, sí? Bé, cadascú fa el que sap. Nosaltres, la manera d'intervenir aquest projecte, doncs ha begut molt del mètode etnogràfic, que és la manera que tenim nosaltres de treballar. I el mètode etnogràfic, per nosaltres, clar, té el gran avantatge que, bueno, ho podem explicar en paraules molt sofisticades, però bàsicament el mètode etnogràfic consisteix en ser-hi, no? En ser-hi en els llocs, no? I parlar amb la gent. I està el cas, escoltar i veure com tothom viu les coses, no? Aleshores, aquí també un dels aspectes interessants és que, bueno, el mètode etnogràfic fins en recerca normal el feien servir per recollir unes dades, després aquestes dades les transcrivim o les endrecem una mica, les analitzem, després fem unes interpretacions i les publiquem, bueno, entra en un circuit. Però aquí l'etnografia funciona amb una lògica de dir, bueno, això també ho fem, ho intentem fer, però aquí al circuit la lògica de l'etnografia també funciona com a part del projecte. És a dir, tot aquest coneixement que anem buscant sobre com funcionen aquests processos de compartir la llengua, d'inclusió i exclusió social, etcètera, etcètera, a la mateixa manera com està estructurat i com està organitzat el projecte, doncs nosaltres ens dediquem, doncs, a anar per tot arreu, anar de baix a dalt, parlar amb la gent que organitza, amb la gent que fa classes, amb la gent que aprèn, amb la gent que coordina, una mica, diguéssim, intentem veure tot el procés i aquesta visió i la intentem anar compartint perquè la gent tingui més elements
per actuar i, per tant, en certa manera, fem això que deia el del bike pass, que deia la Maite el títol, no? De dir, bueno, la transmissió, com a mínim, la transmissió del coneixement o la reflexió, el procés de reflexió, fins i tot el procés d'anàlisi, de valorar, bueno, les coses que passen, que impliquen, doncs va directament al projecte, no? Sense mediacions, diguéssim, no? Fem com d'etnògrafs del mateix projecte per al projecte. Després, si de cas, publicarem en revistes o el que sigui, però ho fem com aquesta organització de la recerca. I una de les maneres de fer-ho, ha estat organitzant sessions, doncs, per a col·lectius d'Òmnium, doncs que els hi hem presentat dades, etcètera, etcètera, no? Però també una altra de les maneres, que després explicarem una mica el projecte com funciona, és fins i tot incorporar en la formació de voluntariat, doncs, incorporar aquesta mena de coneixement. Doncs, en aquest cas, aquí tenim, doncs, un testimoni d'una persona, doncs, que ha de lluitar perquè la tutora de la seva filla a l'escola li parli en català, no? Una senyora d'origen marroquí, que parla el català molt bé, però que, en fi, tothom hi parla castellà, i això és un problema, perquè el castellà no el parla tan bé. Doncs, bueno, explica la seva experiència de com aconsegueix que se n'adoni la tutora de la seva filla de que la llengua que li ha de parlar és el català, no? I a més, quins efectes té, no? De fet, que la mestra es diu a la filla que la seva mare és molt intel·ligent, no? Una mica tot aquestes significacions que té el parlar català i el fet de que de sobte te n'adones que sí, en depèn de quins contextos, si parles català, resulta que la gent després t'escolta d'una manera que no t'escoltava abans, no? Aleshores, aquest, per exemple, és un material que, no, un cop recollit, el podem posar sobre la taula, no, amb el voluntariat i una mica amb la gent que està treballant, perquè es facin una idea de tots aquests processos i perquè els serveixi per fer-se una composició de lloc, doncs, quan van ensenyar o quan van a interactuar amb unes classes, quina és la realitat que està vivint la gent amb qui interactuen. I on era en Maite, que tocava ara? Sí, jo ara passo a parlar. Doncs sí, pensarem. Sí, passarem breument, perquè ja, déu-n'hi-do, el temps com corre, bàsicament a desempaquetar una mica i a definir, no?, aquests dos conceptes bàsics, un que és la conscienciació o conscientització. Ara, si hi ha algun lingüista a la sala, ens pot ajudar, eh? Perquè veiem que ve del portuguès conscientização. I, per tant, sempre tenim el dubte d'utilitzar si és conscienciació o conscientització. En tot cas, doncs, explicarem breument què és la conscientització, d'on ve, com la fem servir, i després en Joan també ens explicarà una mica el concepte d'agència, eh? Que són conceptes que tenen una llarga tradició, hi ha molta, molta, molta recerca feta, però bueno, intentarem aterrar-ho al que és el nostre projecte, no? Bàsicament, el que fem a Quilinc és fer servir aquest marc, no? Un marc teòric, un marc conceptual de la conscienciació o conscientització de Paulo Freire per actuar contra les desigualtats i les injustícies mediades per la llengua, no? O sigui, el nostre objectiu és recentrar les injustícies amb un filtre sociolingüístic. És conscienciar els coparticipants de la distribució desigual dels recursos lingüístics que hi ha a la nostra societat i de les maneres en què a algunes de les persones se'ls nega la condició de parlants legítims, no? Fet que limita la seva capacitat de participació plena en la nostra societat. Per tant, aquesta teoria és una teoria que s'emmarca en la teoria de l'alliberament, no? Una teoria radical, no? Un enfocament sociopolític radical que neix als anys 70 al Brasil, no? Paulo Freire, segur que us sona, pedagog, bastant empresonat, evidentment, se'l considerava un personatge perillós, no? Perquè, evidentment, ell el que va fer va ser alfabetitzar, no? Una petita cosa tan sembla tan simple com alfabetitzar els pagesos, no? Al Brasil. I, per tant, tota la seva obra està al voltant d'aquesta teoria de l'alliberament dels pobres i oprimits, no? Però, d'alguna manera,
la seva estela i la seva feina ressona en molts àmbits i s'ha portat en molts llocs del món, no? Sobretot en l'educació formal. A Girona mateix tenim un nucli de treball molt fort, el nucli Paulo Freire, que treballa, no, justament per continuar la seva pedagogia i aplicar-la a l'escola, i també en l'àmbit del desenvolupament comunitari, no? Bàsicament, la conscientització, la consciència o la presa de consciència seria, és un procés, no, de presa de consciència crítica, no? Però sempre a través del diàleg, la reflexió, i sempre involucra una acció. O sigui, no només és pensar, parlar, sinó que hi ha una acció, una voluntat de canvi, no? I una acció cap al canvi, no? Bàsicament, aquest procés, no, que Paulo Freire va teoritzar en moltes de les seves obres, el Conscientização o Pedagogia do Oprimido, es basen en una aplicació d'unes fases, no, en les quals l'oprimit passa per un procés de presa de consciència de les dificultats i de les injustícies que experimenta, sobretot per sortir del que ell ha anomenat i anomena la cultura del silenci, no? I què és la cultura de silenci per Freire? La cultura del silenci es dona quan els subjectes socialment subordinats interioritzen imatges negatives d'ells mateixos i romanen en silenci davant, doncs, de situacions opressives, no? Aquestes tres fases, no, són conegudes com la fase màgica, la fase crítica i la fase d'acció, no? La teoria de Freire es basa en aquesta fase, no, de canvi, no, la fase, diguem, inicial, no, màgica o de reconeixement. La persona és conscient que hi ha un problema, no, que què passa, no, recordo molts exemples que ens donava la Luisa Martín Rojo, no, d'aquestes petites cosetes que passen, no, amb els seus alumnes. Deien, quan vaig al metro, no, una noia àrab o un noi àrab, no, veig que la gent s'agafa el bolso, no? Què passa, no? Per què em veuen a mi i pensen que jo els robaré o què està passant, no? Etcètera, etcètera, no? Hi ha aquestes coses, no? Per què està passant això? Nosaltres, en la nostra etapa de voluntariat per la llengua, molts dels nostres aprenents ens deien, bueno, és que jo vaig a les botigues però no ens parlen en català. Què passa? Què està passant? Te n'adones, no? Que hi ha alguna cosa que no funciona, no? La fase crítica és aquesta que reflexiona sobre les causes d'aquesta situació. Per què està passant això? Per què m'està passant a mi? Què explica? Què podem entendre de tot això, no? I la tercera fase seria la de dir, va, molt bé, entenc que m'està passant alguna cosa, entenc que hi ha tot al darrere unes raons per les quals això passa i, per tant, es desencadena una necessitat de passar a l'acció, no? Una, dir, d'acord, doncs a partir d'aquí què puc fer per canviar aquesta situació d'injustícia, no? Hi ha aquest desig de canvi, bàsicament. Això, en teoria, no, és sembla senzill, no? I sembla que siguin etapes, no, una acabada darrere l'altra, però no és una cosa tan senzilla, no? L'experiència bàsicament de Freire el que ens inspira és aprendre que és un procés col·laboratiu i col·lectiu de transformació a través del diàleg, no? I aquestes fases es poden donar separades o una no té per què donar l'altra o s'allargassen amb el temps. Bàsicament el que és important aquí és que hi ha un diàleg entre iguals, no? El mestre, el pedagog, el sociòleg, etc., no exerceix la seva autoritat, sinó que parla, no, de tu a tu amb qui està patint aquesta injustícia, no? I d'alguna manera intenten desmaranyar i trobar una solució, no? Joan, si vols passar a explicar una mica l'agència. Sí, una mica la conscientització és aquest moment en què cada persona és un exercici en què cada persona ha de veure exactament de quina manera li afecta amb ella la situació d'injustícia, no? Però l'agència ja seria una mica, doncs el diàleg sobre bueno, com actuem per canviar. I aquí hi ha també una mica, també connectant amb el que parlava abans, també he trobat un text d'un dels nostres, per dir-ho així, del Lluís Vicent Aracil, que ho explicava una mica bé, no? Quan deia quina mena de sociolingüística havien de fer. Diu, si copsem solament el truc de la gramàtica o les regles del joc, la fórmula que haurem descobert ens servirà tan sols per fer allò mateix que la gramàtica fa: produir més i més mostres de la mateixa mena de discurs. El truc és precisament reproductiu, o permet solament de participar en el joc tot continuant-lo.
el sociòleg hauria de saber explicar i transcendir, no? Bueno, en certa manera, doncs, és la idea aquesta de que si l'únic que fem és investigar i explicar les coses com són, en aquest moment, doncs el que és, hi ha com un implícit conservador en això, no estem donant elements per imaginar com de quines altres maneres podrien ser. I aleshores aquí hem de recórrer una mica gent que ha treballat la qüestió del canvi social, no? Sí, Maite, pots passar a l'altre? És un tema que amb les ciències socials s'ha treballat molt, aquí sí que aniria molt ràpid perquè, no sé, és tot una mica teòric ja. Ha estat molt pertinent als moviments dels drets civils, del feminisme, la LGTBIQ, l'agència s'associa amb l'esperança d'una societat millor. En sociolingüística hi ha referents, també Laura Ahern, aquí devem la definició com la capacitat socialment mediada d'actuar, també Duranti, Austin, etc. Però aquí sí que ens hem trobat amb una crítica interessant d'una antropòloga que es diu Rosaldo, que diu que ells, Austin Cell i els altres, quan parlen de fer coses amb paraules, no, d'actuar a través del llenguatge, diuen que és com un assoliment d'uns jos autònoms, que els fets que fan no estan restringits d'una manera significativa per les relacions i les expectatives que defineixen el seu món social. Que això el que vol dir, bàsicament, és que treballem també en cada espai cultural tenim una idea de què és la persona i que és molt social la idea de què és la persona i, per tant, les condicions en què pots actuar depenen molt de la comunitat en què estàs i que, per tant, els processos de canvi social no els pots plantejar espigolant cada individu, dient a cada individu el que ha de fer, no? Senzillament, que en el nostre cas seria, doncs tu has de ser ferm amb el català i tal. Com, o sigui que ser ferm amb el català és com un problema individual de cadascú. Hi ha problemes que s'han de, d'alguna manera, articular col·lectivament per abordar-los. Aleshores, cada cultura té la seva noció de persona que defineix en qualitat de què pot parlar i l'agència només es pot construir col·lectivament i atenent a cada cas i cada espai i cada temps i cada persona és un agent. I ja està, tirant més endavant. Jo aquí ja gairebé crec que ja ho hem tocat una mica, doncs aquí tot encara ja passaria i expliquem una mica el problema, el vincles, no? Sí. Sí. Sí, breument, perquè veig que el temps va corrent. Bàsicament, què ha donat aquest projecte, no? Aquest projecte que va començar, no?, amb aquestes preguntes, aquests dilemes, aquestes intencions, es va anar corjant, no?, mica en mica, i va començar en pandèmia, de fet, estem parlant del 2020, i van començar, doncs, evidentment, doncs, a parlar amb Òmnium. De fet, teníem relacions amb Òmnium, Joan sobretot, jo també tenia relacions amb el Consorci, vam començar a treballar també amb diferents grups a Girona, etc. No? D'alguna manera, el que es va produir en tot aquest diàleg, aquesta mena de mirada, crear un projecte, no? Perquè el diagnòstic el teníem fet, no? El diagnòstic era clar, no? Bàsicament, tenim gent que vol aprendre català, però no troba llocs on fer-ho, no? I hem anat veient que no hi ha espais, que aquests espais s'han de crear, que no hi ha diàleg, que provocat per diferents temes, no? Agressions, etc, desconeixement, etc, etc, i de mica en mica es va anar configurant aquest programa, no? D'Òmnium Cultural, que d'alguna manera encara no s'ha fet una gran campanya, no? Però ja està en actiu i des del 20 ja estem fent accions, no? Que abans no es deia ni vincles, es deia l'estoneta. Ha anat canviant de nom i ha anat canviant també a mesura que l'hem anat construint entre tots, no? I va començar el 2020-21, crec, amb un pilot en tres llocs, a Sant Fruitós de Bages, a Ciutat Vella i a Nou Barris, i a banda que ja dintre d'Òmnium,
i dintre d'altres llocs, no?, del país existien, no?, aquests llocs de conversa, no? Eren espais en què hi havia, doncs, uns voluntaris, uns participants que ajudaven, doncs, a gent a acabar d'aprendre el català, a practicar-lo, a acompanyar-los, etc. No? I, de fet, ja dins d'Òmnium mateix ja existien altres exemples d'aquestes dinàmiques similars, no? Com deia Mataró, que nosaltres hi vam estar molta estona també fent etnografia allà, a Figueres, a Tortosa, etc. Vam entrevistar tots ells. I només dir-vos que, bé, podeu entrar a la pàgina web, aquí hi ha moltes explicacions, no?, de qui hi ha. Veieu que hi ha un mapa, justament, on podeu veure on ara ja hi ha grups de conversa. I en aquesta darrera reunió que vam tenir de coordinació amb la col·lega, que a més és una estructura d'Òmnium, que hi ha una persona que s'encarrega, han passat diferents tècnics, no? Hi ha tot una mena d'espai, evidentment, de gestió d'aquest projecte, perquè té les seves complexitats. I ens van dir que ja hi havia uns 135 grups actius repartits per bona part del territori, no? Per tant, és un projecte que ha anat creixent de mica en mica, sense que Òmnium invertís la total maquinària, de difusió, i s'ha anat fent petit a petit, sobretot a partir de les antenes, no?, d'Òmnium, i a partir dels grups locals, no?, d'alguna manera, doncs, formant part dels seus plans d'acció, etcètera, etcètera, no? Bàsicament, en què consisteix aquest vincles, no? Hi ha una part important de parlar amb molts altres agents del territori, no? És, evidentment, doncs, no ens ho fem sols, això. I, evidentment, s'ha d'actuar allà on hi hagi necessitat, no? On hi hagi demanda, no? Això ja ho hem vist, no? Hi ha demanda que ha anat creixent de gent que no accedeix ni al consorci ni accedeix a altres espais de conversa, i, per tant, doncs, la idea de vincles és crear, no?, aquests espais de conversa allà on fan falta, no? I, d'alguna manera, aquí, doncs, intervé, doncs, tots els agents que estan preocupats o que treballen per la llengua, però no només això, sinó entitats com, per exemple, doncs, que treballen per temes de racisme, de pobresa, etcètera, etcètera, no? Per tant, aquí el que hi ha és una coordinació constant entre els grups, entre la seu nacional d'Òmnium i també, doncs, les seus, de les més de 50 seus que hi ha repartides per tot Catalunya, no?, per crear aquests grups impulsors que, evidentment, doncs, s'han de cercar, doncs, tant els voluntaris, que acompanyaran, doncs, els aprenents, com els aprenents que, doncs, normalment, doncs, surten, doncs, de barris, d'escoles, etcètera, etcètera, on es detecten aquestes necessitats, no? El pal de paller de vincles és el programa de formació. El programa de formació, no només el programa de formació, ja hem dit, tota aquesta gestió que és complexa i que, evidentment, a mesura que va creixent també ens l'hem anat pensant i estem en fase també de transformació. Però, bàsicament, el que és vincles, no?, el que és pròpiament l'espai de conscienciació, de conscientització, és aquest pla de formació, no?, que pivota sobretot en un codisseny del material docent i de les sessions de formació, no? L'hem anat configurant entre tots els agents que hem participat, no? Doncs tant la direcció d'Òmnium i la part tècnica, com altres agents, com per exemple uns col·legues de que es diu l'ACO, que és la comissió de... Comissió, mai me'n recordo com es diu... Comissió de formació. De formació, que són experts en ensenyament d'adults, i després nosaltres, no? També, i més endavant s'hi han afegit altres, no?, participants i altres agents, no? I justament és en aquestes sessions formatives, que les vam configurar com a quatre sessions de formació, és on es produeix, no?, aquest entorn de diàleg i de conscienciació, no? Bàsicament, la formació, no sé si tinc una... Sí, una filmina. Bàsicament, aquesta filmina, bàsicament el que vam fer és distribuir com formàvem i com seguíem tota l'evolució de tota aquesta cadena, no?, tant dels voluntaris com dels participants. I el que vam fer és que la primera, vam crear uns materials per la primera i la segona sessions, en el qual, doncs, en la primera sessió, sobretot, es donava molta apuntalament, no?, de tècniques pedagògiques, no? Bàsicament, o sigui, qui s'acosta a vincles i qui s'acosta a Òmnium és perquè ja té una consciència, ja té una voluntat, no?, de participar, és conscient de que hi ha alguna cosa que podem fer, no? I, de fet, Òmnium, justament, també
històricament, no? I aquests darrers anys anava rebent, trucaven a la porta molta gent que deia: estem muntant un grup de conversa, què podem fer, ens podeu ajudar? Per tant, aquesta primera sessió bàsicament és el que els donem, doncs, mecanismes d'entendre tècniques pedagògiques molt bàsiques, no? Què significa, doncs, la llengua, com la pots ensenyar des de les unitats més petites cap a frases més grans, quins tipus d'exercicis poden fer, tot és oral, quins materials tens a la teva disposició, etc, etc, no? Aquesta part sobretot la va estructurar i la va preparar moltíssim la COF, que són els experts, i la segona sessió li vam intervenir moltíssim en Joan i jo i també la nostra assistent de recerca en aquell moment, la Marta Morós i l'Alba Colombo, que també és una col·lega nostra, i vam crear uns materials que els vam anomenar, no? Més enllà de la llengua, parlar per ser escoltats, no? I aquí sí que nosaltres vam incidir, doncs, tant amb dades sociolingüístiques com amb exemples de diferents de treballs que nosaltres hem anat recollint, etc, etc. Una mica la filmina que us ha ensenyat en Joan, aquell exemple forma part d'aquesta sessió 2 de treball, no? I aquí també s'estableix un diàleg, no? Entre els voluntaris o acompanyants i el formador o formadora, no? I en què surten, no? A col·lació moltes coses, no? Què és vincles, no? I aquí hem trobat, doncs, debat entre si és un programa per acostar el català, per aprendre català, o és un programa de cohesió social. És els dos, evidentment, però aquí, doncs, hi ha hagut, doncs, aquest diàleg, no? De presa de consciència de la complexitat de tot plegat, no? I aquí també, doncs, els donem un material didàctic, tot això és a la web, no? En tot cas, per anar passant una mica, no? I veure algun dels materials que hem anat extraient nosaltres i que provenen d'observacions, de converses, i perquè veiem que el temps ja se'ns tira a sobre, farem un parell d'exemples, no? Una mica de la consciència sociolingüística i també de l'agència, no? I després entrarem i ja farem unes conclusions senzilles, no? Bueno, bàsicament, què veiem aquí, no? Que aquest espai veiem que té uns efectes, no? Que hi ha un canvi, no? Que es produeix per molt petit que sigui, no? En aquest cas, per exemple, ja va haver un grup de discussió, no? On hi ha, doncs, la Noura, la Yani, la Laila i la investigadora, i que el concepte aquí que surt és perdre la por i la vergonya, no? I aquí van sortint aquestes cosetes, no? Doncs abans no parlava, i ara com és? Com la descriuríeu des del vostre punt de vista? Molt bé, jo ara una mica, com relajada, no? I tienes confiança, tienes confiança. Abans no parlem, si anem a classe no parlem, tenim por, teniu por, sí, por. Por sí, no, vergonya, no? La psiquiatra de mi hija sempre parla amb mi en català. La professora? No, la psiquiatra no parla en castellà. I tu pots, ara practico. Abans mi hija responde, ara jo, no? Ara siento, i fa un gest de força, et sents més forta, més capaç, sí. Ara he canviat, ara siento algo dins, ha canviat perquè començo a parlar. I ha canviat alguna cosa dins teu, sí, sí. Veieu aquí que veiem, no?, que hi ha una presa, no?, d'acció, una presa de consciència que les coses han canviat, no?, per petites que siguin, no? Bé, la Rita, que és una de les acompanyants a Mataró, també ens explica aquest mateix procés, no? Que els feia vergonya, que no se sentien segures i que aquests espais de conversa els serveixen, no? Per perdre aquesta por, per tirar-se, per llançar-se a la piscina, i ella diu, no? La pròpia acompanyant, no? Perquè ho veuen i ho fan bé, no? I això dius, ostres, ho fan molt bé, no? Segueixen les classes, participen, etc. No? Bé, i una altra de les coses que ha sortit moltíssim, tenim molts i molts i molts exemples, pàgines senceres, és sobre el fet de canviar o no de llengua, no? I la mateixa Rita, aquesta acompanyant de Mataró, no? Ens explicava això, no? Diu, no arribo tant, arribo a que una persona em parla en castellà i sé que m'entén en català, i pensava per deferència li feia en castellà. Per exemple, ara el meu fill ven els llibres i hi ha una mare, que es diu Erika, són de l'Uruguai, que entén el català i porta molts anys, que vol que el llibre és pel seu fill. I ella em parla, oi, Rita, tal i qual. I jo li contesto, vale, Erika, sí, te'ls vendré. I em costa, eh? Però penso, és que m'entén, la respecto igual. Però abans passava al castellà. O sigui, amb les mares marroquines no hi he arribat, només amb les meves. Però amb les mares que parlen castellà, però que l'entenen el català, per deferència, no sé per què jo ho feia en castellà. I ara ja no. Em semblava que m'hi havia de posar al seu nivell, saps? Allò de... és una creença. Clar, no em diuen per res, és una qüestió de... em sentia incòmode.
perquè no estem parlant de la mateixa llengua, és una tonteria meva. És com si sentís que estem en una conversa comuna, però al ser dues llengües diferents no sé què em passa. No? Bueno, és un exemple típic i en tenim més que bé, els passarem. No? Bueno, una altra presa de consciència de les dificultats de què vol dir prendre una llengua. Aquí doncs, un dels acompanyants també de Mataró i ella és conscient de la, del temps que suposa, no? I que n'ha pres consciència, no?, de la dificultat que suposa, doncs, el que diu ell, no?, acoplar-se a una nova llengua, no? I que de vegades, doncs, no saben què volen dir segons quines paraules i sí, no? Crec que en soc més conscient i bé, i elles crec que, bueno, el Mohamed ha après molt, va aprenent, etc. No? Bé, no sé, Joan, si vols explicar una mica a l'agència algun exemple o, si no, el que teníem, no? També he pensat del País Basc, que ens agrada moltíssim. Sí. Només com abans, disculpa, Joan, com abans m'havíeu demanat si us podia dir quan faltaren allò 10 minuts, si voleu. Ja estem, sí, Mira, ja anem compte. Acabant. Jo gairebé sí, jo tancaria, Està perquè bonic, eh? l'exemple aquell ja sortirà l'oportunitat a la discussió de... Val, perfecte. comentar-lo. Doncs res, bueno, reflexions, no?, una mica, després hi podem tornar-hi, no?, que és que ens tenim algunes reflexions, no són conclusions, perquè és un procés encara d'aprenentatge, no?, i bàsicament el que és, no?, equilibri, no?, per tancar és un conscienciar sobre la distribució desigual dels recursos lingüístics, no?, i de les maneres en què a algunes persones se'ls nega la veu i la condició de parlants legítims, cosa que limita la seva plena participació, no? El nostre enfocament és basat en la recerca-acció, informat etnogràficament, inspirat en el model pedagògic de Freire i hem vist que discutint sobre les desigualtats, les injustícies, es pot distribuir, no?, la veu dels participants d'una manera que procuri, doncs, llimar, no?, aquests desequilibris, no?, que es poden anar anivellant, no?, una miqueta. I tanmateix, la recerca-acció participativa és un gran repte perquè comporta temporalitats diferents, tipologies de participants diferents, tant institucionals com personals. I bé, com a investigadors nosaltres no controlem, no?, tot el pla de treball, no?, com una recerca més clàssica etnogràfica, no?, i ni les actuacions ni la diversitat de nivells de decisió no podem fer a tot arreu, evidentment, no?, i tampoc no podem etnografiar tot. Bàsicament, no?, els participants d'una recerca-acció participativa venen, doncs, el que nosaltres diem, diferents motxilles, diferents coneixements sobre la sociolingüística, sobre la llengua, etc. No? I el nostre projecte es va definint en base, no?, de tots aquests coneixements i amb la construcció o construcció gradual, no?, del projecte i del coneixement i del que s'ha de fer i del que funciona a partir de la pràctica. No? Una de les coses, com ja he comentat, no?, molts participants sobrevaloren les nostres possibilitats, no?, com a de l'expertesa que tenim, no? Nosaltres no ho sabem de tot, estem també aprenent, moltes de les coses no les sabem i també doncs, dubtem, no? I bàsicament es van sortint a base de diàleg i d'anar provant diferents escenaris. No? I una de les coses que hem vist també i que és exigent, que la recerca acció participativa doncs, es creen unes tensions, no?, importants entre les urgències del dia a dia i la necessitat de reflexió, no?, que evidentment doncs, això ens ajuda després a millorar, no?, a fer iteracions millorades del que és doncs, els materials, el projecte, les formacions, la gestió, etc etc. No? I bé, finalment, no?, ja acabem. En general, els espais de conscienciació requereixen d'un procés controlat i acompanyament dels processos d'activació. O sigui, s'ha de poder ser allà. L'acompanyament és molt important, no? I la planificació minuciosa del que es fa en aquests espais també és molt important, no? Això, el vincle, com dèiem, un dels puntals és la formació i l'acompanyament, no? I bé, els espais de conscientització reeixits, doncs, d'alguna manera es caracteritzen per aquesta implicació, no?, dels seus participants i d'aquesta coconstrucció, no?, conversacional cooperativa, no? Bé. I res, per què fa l'agència? L'agència emergeix com un fer conjunt, no?, com un procés dialògic col·laboratiu, resultat de la interacció investigadors-participants, no? I d'alguna manera doncs, hem arribat a la conclusió que formar part d'un projecte agentiu, com creiem que és vincles, no?, un projecte agentiu i de conscienciació,
No té sentit mirar l'agència des de fora, no? O aplicar-la automàticament una noció d'agència que apareix en l'estat de la qüestió, no? Sinó que ve a partir de la pròpia pràctica i de creació d'aquest projecte, no? I res, aquí teniu una bibliografia d'algunes de les referències que hem utilitzat i que, evidentment, ens podeu demanar. I ja ho tindríem aquí. Ara deixaré de compartir i així ens podem veure i encetar el debat i les preguntes. Per tant, moltíssimes gràcies per escoltar pacientment i estem a la vostra disposició per dubtes, preguntes o aclariments que ens vulgueu fer arribar en Joan i a mi sobre aquest projecte i alguns dels resultats que us hem presentat. Moltes gràcies. Molt bé. A veure ara com havíem promès.